Hola, bon dia, benvinguts a Lo Paller. Per mi fer país, el primer és que la gent d'aquí pugui conèixer què és el que tenim, que no cal anar massa lluny per descobrir coses superautèntiques i diferents. Quan vinguin trobaran un enclau en un lloc excepcional, que són les Valls d'Àneu, on podran disfrutar de l'entorn, dels rius, dels llacs, de la muntanya, amb un hotel tradicional, familiar, on cuina la mare i menjaran l'escudella bona que fem aquí. Des que hem arribat, l'atenció que ens han tingut aquí en aquest hotel tan familiar ha sigut espectacular. Ha sigut un sopar que ens ha agradat molt. Amb aquest xec trobarà una activitat d'observació astronòmica i amb un punter làser anirem explicant una mica les diferents constel·lacions i la seva mitologia popular pirinenca. Mirarem amb un telescopi com aquest que tenim aquí al darrere, objectes de cel profund. Farem un petit tast de productes locals. Doncs el que més m'ha agradat és, sens dubte, l'entorn. Venir aquí i poder veure tantes estrelles i que ens expliquin què és cada cosa, d'on ve, com es forma, això ha estat increïble. A més, hem pogut tastar també licors pirinencs. Hi ha hagut una altra cosa molt important, que ha sigut un esmorzar, productes locals, increïble, però increïble, increïble,